Bueno, em presento, jo sóc l'Enric Coll, sóc el cap de la secció d'Educació i Participació Ambiental de la Diputació de Barcelona i no sé com les veieu, si per a ella o no, però bé, hi ha la Míriam Romero i la Sílvia Llimós, que són les tècniques que us donaran el suport als projectes d'Educació Ambiental per la Transició Energètica. Us hem concedit el suport al catàleg 2023. I després també us presentarem, tenim per aquí a la Renata, de Raons Públiques, i a l'Estel, de Tesis La Bola. Hola, molt bon dia. Soc la Renata de Raons i acompanyaré alguns de vosaltres en aquest procés. I Estel? Hola, bon dia. Nosaltres també estarem amb algunes, bueno, una part del territori, també acompanyant amb els diferents projectes. Per tant, això que sapigueu que compteu en suport tècnic d'un recurs de la Diputació i també dues amb una empresa que us ajudarà en aquests projectes, d'acord? Doncs bé, us començo a explicar. Aquí una mica l'ordre del dia d'avui, benvinguda. Un petit exercici ràpid de compartir tots plegats què és per nosaltres l'educació ambiental per a la transició energètica i després una mica de presentació dels projectes, una primera introducció que faré jo, després sí que tant la Míriam com la Sílvia explicaran més en detall cadascun i després farem bastant incís en els resultats esperats, que esperem aconseguir, que esperem arribar a final de curs amb aquests projectes. Quin és el vostre paper, quin és tant el compromís de l'Ajuntament, però sobretot el paper vostre com a tècnics, perquè són projectes en dos dels tres casos dirigits a centres educatius i en l'altre equipaments municipals, però vosaltres també teniu un paper, saber en els diferents moments i diferents fases doncs, quines feines us pot implicar o que en tot cas sabeu que impliquen a l'Ajuntament i que per tant heu de potser doncs, necessitar suport d'algú o delegar o comentar-ho internament. I després dubtes i preguntes i després i propers passos, perquè avui us ho expliquem a vosaltres, però evidentment els municipis que teniu projectes amb centres educatius doncs, arribarà una segona fase per explicar-hi també als centres educatius i als municipis que teniu projectes amb equipaments municipals doncs, amb els responsables dels equipaments. No us haig de convèncer de res, evidentment. Evidentment, totes i tots estem treballant en clau d'emergència climàtica, en clau de promoure la transició energètica, i els objectius del 2030 del Pacte d'Alcaldies, però sí que cada cop tots plegats som més conscients que això de la transició energètica, a part de fer-ho per les persones, també ho hem de fer amb les persones. Si volem que s'estalvi energia a l'escola només amb sensors de presència, ho podem aconseguir, però també la implicació dels alumnes i del professorat és important. Si volem que fer el mateix en equipaments municipals, doncs no només la tecnologia ens ajudarà, etcètera. Per tant, aquesta idea de que l'educació és clau, la sensibilització és clau i que hem d'anar una mica tota l'hora per implicar des dels més petits fins als més grans. Val? Per tant, aquests tres projectes, per això els englobem en aquest paquet d'educació ambiental per a la transició energètica, tot i que després són tres projectes diferenciats. Per això heu de demanar en el marc del catàleg de serveis que l'Ajuntament heu de demanar aquells que us interessaven més. Tenim el projecte 50-50 d'estalvi energètic en centres educatius, el projecte Passa l'energia d'estalvi i eficiència en els equipaments municipals, enfocat en un primer terme, com veureu, al gestor de l'equipament, que pot ser una empresa, pot ser el conserge, això ja en cada cas seria el cas, als treballadors d'aquell equipament i també, finalment, amb una part més de sensibilització, als usuaris de l'equipament. I després el projecte Aprenem el sol, que és un projecte perquè els nanos aprenguin què és l'energia solar fotovoltaica en aquells centres educatius que ja tenen una instal·lació fotovoltaica. Tot i així, incidim molt en que, malgrat siguin, en el cas de les escoles, malgrat hi hagi una part educativa, que aquí avui passarem una mica més per sobre i incidirem més quan fem la conversa amb les escoles, amb el professorat, per la part que els hi toca, aquí com a Ajuntament nosaltres us donarem un suport, però us apareix una sèrie d'oportunitats que, si sabeu aprofitar, doncs el projecte pot lluir molt més i ser molt més aprofitós tant pel centre com pels alumnes com per vosaltres. Per exemple, aprenem el sol, els nanos aprendran i reconeixeran a identificar una sèrie d'elements per saber que és una instal·lació fotovoltaica a partir de la seva que tenen al seu propi centre. Però també pot haver-hi part de l'activitat que des de l'Ajuntament incidiu perquè coneguin altres instal·lacions fotovoltaiques o altres instal·lacions d'energies renovables del municipi. No? Penso, per exemple, a l'Aura en Vilafranca, doncs, la instal·lació de la xarxa de calor, per exemple. O sigui que, a partir d'aquí, hi ha una cosa més que vosaltres podeu incidir en diferents moments del projecte d'aprofitar oportunitats que puguin sorgir perquè el projecte no es fa en una setmana, sinó que és durant tot el curs. Bé, l'element important que és
el vostre compromís, en aquest cas, després la Sílvia i la Míriam incidiran més en detall, però respecte als centres educatius, d'acord? Evidentment, doncs, heu sol·licitat el suport i heu presentat un document conjunt amb els centres conforme esteu interessats, val? Sobretot hi ha aquesta part de, en el 50-50, el que volem és calcular els estalvis assolits a partir de tot el treball que faran els nanos i, per tant, doncs, aquestes dades les heu de portar vosaltres, no? Així que aquest, una mica, hi ha algun moment que a vegades perseguim una mica, però sí que és important tenir aquesta informació, sobretot al principi de curs, perquè és el punt de partida. A partir d'aquí començarem a fer els càlculs i també l'històric per veure la comparativa i avaluar els estalvis, no? I després, molt important, com després veureu, en els centres educatius vosaltres no hi sereu. Serà l'empresa, que nosaltres tampoc hi serem, serà l'empresa que farà activitats d'educació ambiental amb ells. Hi ha diferents activitats durant tot el curs. El xulo és que no és un taller d'un dia, és un projecte de tot el curs. I per tant, és un projecte des del punt de vista educatiu més complet. I, per tant, nosaltres aquells dies no hi heu de ser. I per tant, sí que nosaltres us anirem informant de com evolucionen els projectes, però sí que és important que, sobretot a la fase final, aquest moment de final de curs, que ara just estem fent aquest curs que estem aquí acabant, 22-23, doncs, al final de curs 23-24, que vosaltres hi torneu a ser presents perquè hi ha d'haver un moment de retorn, de fer balanç dels resultats aconseguits pels nanos, dels aprenentatges assolits que han après, i sobretot fer un reconeixement, que els nanos se sentin reconeguts, a dir, ei, heu fet bona feina, heu aconseguit uns estalvis, heu après una sèrie de coses. No? I, per tant, que aquest reconeixement no només sigui del seu professorat o del educador o educadora de l'empresa que ens dona suport, sinó també per part de l'Ajuntament, que al final sou els que esteu allà al territori, doncs crec que és molt, molt important i, per tant, tingueu en compte que aquest reconeixement pot ser simplement al anar-hi a l'escola o també, doncs, fins i tot en el seu moment, doncs, que hi vagi el regidor o regidora, doncs això, i l'acte, si és o menys més vistós o més visible o no, ja dependrà de l'acord entre escola i vosaltres. Però que és un moment xulo perquè els nanos, doncs, han estat tot el curs treballant-hi i val la pena fer aquest reconeixement, d'acord? I després, el projecte de Passa l'Energia, que està més centrat en els equipaments municipals, doncs aquí també és molt important la part de la informació de l'accés als consums de l'equipament, justament perquè hi ha una part que sí que hi ha una petita acció d'auditoria per ajudar el gestor de l'equipament a millorar la sèrie d'usos de l'equipament, usos energètics, i per tant també, doncs, aquí també és important tenir el més aviat possible i en bona manera aquesta informació. I després també, i és una qüestió també més com a ajuntament, però sí dels estalvis que es puguin assolir, visibilitzeu d'alguna manera en què s'inverteixen, no? Que sigui una certa motivació de dir, doncs mira, si aconseguim estalvis els podem invertir. Aquest projecte en origen, el ganxo o l'enllaç era que aquests diners estalviats s'invertissin en polítiques de pobresa energètica, però aquí ara ho hem deixat una mica més obert i cada ajuntament, doncs, decideixi en què reinverteix, doncs, els possibles estalvis i ho visibilitzi, ho comuniqui, o sigui un dels elements atractius de cara als treballadors de l'equipament o als usuaris de l'equipament. Escolteu, sabeu que el que feu aquests dies, el que s'estalvia, ho destinarem a el que sigui. Val? I això sigui una cosa que podeu anar treballant amb vosaltres. Val. Doncs això, tenim els tres projectes. Aquí teniu el llistat de municipis de cada un dels projectes i l'empresa que us pertoca, que us donarà suport. L'Estel, per part d'Entesis La Bola, a Bagà, Collsuspina, Lliçà d'Amunt i Malgrat. I la Renata, Raons Públiques, Masquefa, Rellinars, Sant Cugat, Sesgarrigues, Sant Pere de Ribes, Santa Maria dels Monjos, Sant Maria del Mui, Sitges, Viladecavalls i Vilafranca. Val? Això ho vam fer un concurs al seu moment, està dividit en dos lots per territoris, per tant, és un tema més de proximitat respecte a cada una de les empreses. No és que o un o l'altre li toquin per un motiu o l'altre, sinó que és un tema més territorial. Els del Passa l'Energia, doncs, la distribució seria aquesta. Santa Maria, Montbui, Olivella, Raons Públiques. I el Masnou, Entesis La Bola. I els de l'Aprenem el Sol, doncs, teniu aquests de Sant Pere Torelló, Sant Quirze Besora, doncs, aquests d'Osona, Manlleu, aquests, evidentment, a La Bola. Bagà, Cardedeu, Mollet, Vilanova, a La Bola. I Martorell, Pallejà i Vacarisses, a Raons Públiques, a la Rena. Val, així també ja sabeu qui us toca. Molt bé, doncs ara sí que donem pas a la Míriam, no? Sí, doncs hola, bon dia. També veig moltes cares conegudes, que per un motiu o per un altre, no? I perquè abans també treballava en una altra oficina de canvi climàtic i bueno, ara estic a Educació. I res, bon dia a tothom. Bàsicament, explicaré ara el projecte 50-50, que segurament molts i moltes de vosaltres ja coneixeu. Bàsicament, consisteix en això. És un projecte que dura durant tot un curs escolar i la innovació o l'aspecte que destacaria
és que mitjançant les diferents accions que sorgeixen d'anar establint, d'anar posant, ja, després ho explicaré, però anar fent accions d'aquest projecte, representa que ha d'haver un estalvi en aquest equipament, que en aquest cas és escolar. Doncs d'aquest estalvi, el 50% és un estalvi que deixa de pagar vosaltres com a ajuntament, en cas que les factures es pagueu vosaltres, quan parlem d'escola són de primària, en aquest cas sí que sou vosaltres, i l'altre 50% de l'estalvi ha de reinvertir, hi ha un compromís per part vostra de l'Ajuntament, en reinvertir aquesta part de l'estalvi en una mesura que ells, els alumnes de l'escola, hauran triat, una mesura d'estalvi, eficiència o alguna coseta. Vale? Després ja entrarem una mica més a les coses que van passant al dia a dia i a la realitat del projecte, eh? Però com a conceptualment la idea innovadora és aquesta idea, com molts de vosaltres segurament ja coneixeu. Per tant, és una fórmula, és una metodologia en què tothom hi guanya, no? L'escola té tot un procés d'aprenentatge, un procés educatiu i a més incentiva a fer bons hàbits en el propi equipament d'estalvi i es repercuteix en un estalvi econòmic. No? O sigui, hi ha una part pedagògica, la part econòmica, que, bueno, doncs que les dues parts que intervenen en aquest cas doncs surten guanyant en aquest sentit i, evidentment, doncs, tota la part més transformadora i divulgativa i que després aquests alumnes van a casa seva o expliquen i tot això. No? Vull dir que estem inserint també amb diguéssim, la societat, el conjunt de la societat. Vale, ja es pot passar a aquesta diapo. Això és el que us estava comentant ara, eh? Una mica més visual. Diguéssim que els dos agents, nosaltres estem com amb Zoom, seríem com qui pot, no? Qui vehicula, diguéssim, el projecte, però en realitat els dos agents que estan sobre terreny i que més coneixen són l'escola, que avui no hi són, però seran el dia 28, i l'Ajuntament, que normalment és qui paga les factures. Bàsicament aquí teniu visualment el que us estava explicant, que mitjançant aquest canvi d'hàbits hi ha la millora energètica de l'equipament i repercuteix, beneficia, en aquest cas, els dos agents del territori, que sou vosaltres i les escoles. Tot això, una de les coses molt importants que més veieu aquí encerclada en vermell, és el tema del compromís. Vale? És a dir, que tot això és necessari que vosaltres, que alguns de vosaltres diria que ja ens ho heu enviat, sí, ves passant perquè hi ha un full que és el compromís i m'estic saltant... Vale. Doncs hi ha un full que alguns de vosaltres, quan vosaltres demaneu per catàleg, en principi ja s'ha de descarregar i s'ha d'omplir i en principi haureu d'haver parlat ja amb l'escola, com perquè l'escola ja, les escoles que participen haurien d'estar assabentades, però a vegades no passa, no? Per tempos, històries, bueno, pel que sigui. Aleshores, el que és molt important és d'aquest compromís és, diguéssim, com el paper o el que realment diu que és el que farem o que estem disposats i disposades des del centre de l'Ajuntament a fer. Aleshores, des de l'Ajuntament, després ja ho comentem, hi ha el tema de presentar les factures i tot això, però aquí, bàsicament, és important que les escoles del municipi que heu demanat vosaltres, heu sol·licitat el projecte, estiguin assabentades. Això és crucial perquè tot funcioni bé. No sé si heu tingut oportunitat o no, i després ho comentem quan hi hagi dos la paraula, però sí que és molt important perquè, bueno, perquè ha d'haver aquesta motivació ja de base de participar del projecte, d'acord? I ja està, bàsicament, una altra de les coses que importants d'aquest compromís és que tot i que a nivell teòric i metodològic està molt bé, no? El 50% de l'estalvi, però suposa un seguit de circumstàncies que a vegades no es donen. Per exemple, a vegades doncs, l'escola, per diferents casuístiques, pot ser que ja sigui una ultraescola mega moderna i el potencial d'estalvi sigui mínim, no? No quedi representat amb les factures. Aleshores, què passa aquí, no? I per resoldre això, pensem que en aquest compromís afegirem ara abans de començar el curs, una petita nota dient també, tenint en consideració que encara que no hagi un estalvi econòmic quantificable, saps? Que sigui molt mínim, doncs igualment que hi hagi, que us reserveu una partideta, un petit pressupost per poder fer un retorn econòmic, no sé, encara que siguin 800, 1.000 euros, alguna cosa així, per fer aquest reconeixement també i per incentivar i invertir en el vostre equipament al cap i a la fi, no? En mesures d'eficiència o estalvi. Bàsicament això com a novetat del curs que entra doncs, és la proposta que teníem.
I ara, Enric, no sé si cap endavant o cap enrere. Jo crec que cap enrere, a veure què hi havia. Vale. No, no, deixeu que veure que... Perdoneu, eh? Bueno, bàsicament, aquí sí que m'agradaria ressaltar que hem estat parlant de la part metodològica, què implica l'Ajuntament, del compromís, que penso, pensem que és un punt molt important, no? que hi ha d'haver un compromís també de les escoles, per tant, és important que ho sàpiguen. I després aquí, aquesta diapo toca una mica més, hi ha el tema pedagògic, educatiu, transformació social, no? Vull dir que, a més, tot i que segurament ja coneixeu el projecte, però realment amb l'experiència que estem tenint, els alumnes realment, bueno, no sé, és com que aprenen moltíssim, els agrada molt poder aprendre en conjunt, formant part d'un equip. I alhora, no sé si esteu al cas de que ara hi ha el nou currículum escolar que permet que l'educació ambiental entri molt més a les escoles, d'acord? I aleshores es va molt en línia amb el seu propi currículum escolar. Amb això què vull dir? Amb això vull dir que és un projecte que s'integra perfectament amb el currículum escolar de la pròpia escola. Vull dir que no és com una... No està pensat com un seguit d'activitats allà perquè sí, sinó que té un fil conductor en tot un curs escolar que és molt interessant, que està realment integrat i que, a part de transformador per la pròpia metodologia, vull dir que realment, bueno, doncs això, que s'integra molt bé amb el que ells han d'estudiar i el que ells han de fer a nivell pedagògic, no? Bàsicament era ressaltar aquesta idea. I ara, cap endavant... Passo el wiki primer. Vale, va. Doncs això, ara... Us explicaré una mica a través d'aquest wiki pas a pas del projecte. Vale? L'hem com aterrant i concretant una mica. Aquest wiki el teniu també a la pàgina web, que segurament us el veu mirar quan veu fer la petició, però ara us el repassem més que sapigueu les activitats que es faran a cada projecte. Molt bé. Doncs, bàsicament, ara estaríem al juny. Anem bé, de moment anem bé de temps, no? Que a vegades això tampoc no passa. I, bàsicament, és la presentació del projecte, que és el que estàvem explicant ara, no? Sobretot en què consisteix, sobretot el tema de parlar amb les escoles i que elles també mostren aquesta motivació i voluntat de que volen participar. I bé, ja està. Aleshores, sobretot el tema del compromís i el que us deia del document, de com queda tot. Vale? Aleshores, una vegada ja haurem parlat amb les escoles, que això serà el 28 de juny, ja estem tothom preparats per començar. De fet, les empreses ja segurament, si podem, ara abans de l'any que ve, no sé si ja donarà temps, ja hi haurà un primer contacte també amb les escoles. Doncs la primera activitat és presentar el projecte al claustre de l'escola. D'acord? Doncs en aquest sentit, totes les activitats que anirem mencionant, això són com les activitats, diguéssim, que conformen el projecte, que estan plantejades dins del projecte i és el que us deia, que tenen aquest fil conductor. Però això no treu, i a mi em sembla que és molt interessant, que a més l'escola pot fer paral·lelament al projecte totes aquelles activitats relatives a eficiència, estalvi i renovables que vulgui. És a dir, moltes vegades aquest projecte penseu que és com una excusa per, no, que serveix com de revulsiu perquè l'escola planteja moltes més activitats en, bueno, doncs en seu centre. Aleshores, es presenta el projecte al claustre i es conforma un equip energètic. Aquest equip energètic normalment no hauria d'estar configurat per més de 20 alumnes, més o menys. A vegades aquest equip energètic són diferents alumnes de diferents classes, delegats, o bueno, això cada centre ho fa una mica doncs, de la seva manera. Vale? Però aquest és l'equip energètic que es designi, en aquest cas, seran els actors, diguéssim, principals, els protagonistes, de dur a terme tot aquest projecte al llarg de tot el curs en aquest centre. Els ajuntaments, en aquestes activitats que estem dient, podeu participar, podeu anar sempre que vulgueu. D'acord? Vull dir, ah, mira, doncs jo vull anar a fer el recorregut energètic. Doncs hi vaig. El recorregut energètic en què consisteix? Consisteix en que aquest equip energètic fa un recorregut com una mini auditoria, diguéssim, pel centre i veuen què passa. Si es deixa la porta oberta o no, si els llums del passadís estan enceses, però potser no caldria perquè hi ha prou llum. Si les finestres estan, no, les persianes tancades, baixades, com està tot? I fan doncs, com una foto, diguéssim que seria dintre d'un pla doncs, com la diagnosi, no? Aquí la gràcia és que, evidentment, van acompanyats per les dues empreses, amb la qual cosa, evidentment, hi ha una... O sigui, ells poden anar observant, però hi ha una conducció també de fer reflexionar què està passant. Vale?
I doncs aquí prenen dades ells de què estan veient. A més, el que comentàvem també, que és molt més enllà de l'alumnat, i es pretén arribar, a part de les cases, les llars, les famílies, també a tot el centre educatiu, a totes les persones que formen part, que treballen i que estan al dia a dia amb aquests centres educatius. I això comporta, a més del professorat i l'alumnat, doncs també tot el personal de neteja, consergeria, tothom que participa del dia a dia d'estar allà. I moltes vegades amb el recorregut, com vosaltres ja ho sabeu, és consergeria, que sap millor que ningú on estan els punts dèbils, no? O que s'encarrega de pagar, d'encendre llums, de calefaccions, d'aquestes coses que vosaltres ja coneixeu també. Una vegada tenim la fotillo, diguéssim, i el mapa de com és el nostre centre, quins punts hem detectat, quins punts de millora, es redacta a un pla d'acció. Vale, molt bé, doncs a partir d'això, quines són les potencialment que podem millorar i quines accions hem de dur a terme, no? Seria el com. Ja tenim què passa, ara com ho farem? I l'equip energètic és l'encarregat d'anar doncs, pensant a veure com, quines accions podrien dur a terme. Vale? Tot això sempre informant. Normalment, quan, per exemple, l'equip energètic està conformat per diferents delegats de classe, les classes també estan informades de què està passant. No? Aquest és l'esperit una mica del projecte, que no es quedi només l'equip energètic, sinó que també ells siguin el motor de canvi i ells vagin explicant a la resta de l'escola què està passant i què estan fent. Aquí sí que m'agradaria incidir en una cosa, Míriam, que és important en aquesta fase d'aquí del pla d'acció, que això ens passa cada curs, és que aquí els alumnes proposaran accions que ells mateixos poden fer, però està clar que amb el recorregut energètic doncs se'n donaran compte que hi ha unes finestres que les persianes no tanquen bé o que hi ha uns aïllaments que no funcionen o que hi ha una caldera que s'hauria de renovar, que va més enllà d'aquests, que ells no podran fer cap acció en si mateixos com a acció d'estalvi i de canvi d'hàbits dels usuaris, en aquest cas de l'alumnat. Per tant, aquí també, que des de l'Ajuntament, des del bon principi, tingueu clar si ja pot haver-hi algun compromís de dir, bé, a part del tema d'estalvi, a final de curs valorarem el pla d'acció i també us podrem fer retorn a l'escola. Si això implica que l'any que el curs que ve, doncs sí que ens podrem comprometre o no a canviar la caldera o a canviar això, o parlarem amb el departament, perquè hi ha coses que són de l'Ajuntament i altres que són del Departament d'Educació. Doncs, vull dir que aquí sí que surten coses que no us dic que hi hagi un compromís d'arreglar-les, però sí que hi hagi un retorn de donar una resposta perquè els alumnes sentin que el que han fet serveix per alguna cosa i que algú els escolta. Per tant, no dic tant que al juny llavors s'arreglin totes les finestres, persianes, tancaments i tot això, però sí que com a mínim vegin que l'Ajuntament ha escoltat el pla d'acció. D'acord? Sí, totalment. De fet, és això. S'identifica que hi ha actuacions que és veritat que són relatives a canvi d'hàbits, però hi ha altres que són estructurals i això queda plasmat amb el pla d'acció. I això ho lligo, i ja aquest punt ho deixaré, però ho lligo amb el tema aquest que comentava abans del compromís de reservar una partideta, encara que sigui, encara que ells no hagin estalviat, no quedi representat a la factura tot l'esforç que han fet per poder revertir en aquestes coses també. I després és això, l'activat, no sé si coneixeu, és un joc que tracta sobre temes energètics i bé, és com per donar continuïtat i no deixar el projecte allà i doncs també és per anar reflexionant i anar donant doncs, una mica totes aquestes idees relatives a l'estalvi, energia i eficiència. És un joc que funciona molt bé, a més, que s'ho passa molt bé. Vale, i aquí ja donaríem com per tancat el projecte i ja arribaríem a la cloenda. A la cloenda doncs, fem la valoració, com ha anat tot plegat, tenim el pla d'acció. D'acord? I en tot això m'he deixat de dir una cosa important, que és que al principi de curs hi ha les motxilles energètiques amb diferents utensilis per mesurar l'energia, per mesurar l'oxímetres, que l'empresa, crec que és el dia del recorregut energètic o quan van a fer la visita al claustre, a la reunió del claustre, que aquestes motxilles es deixen al centre i són autònomes. És a dir, sí que hi ha activitats en què ells ho fan servir acompanyats de l'empresa, però ho poden fer, el centre ho pot fer servir durant tot l'any, aquests elements, no? Mesuradors d'energia i tot això. I finalment és això que comentàvem, ja la cloenda final del projecte, que ara és el que dèiem amb el curs que acaba d'acabar. Estem just ara fent les festes de cloenda i és veritat que, bueno, com a valoració és això, els alumnes... El retorn seu és molt, molt positiu d'haver participat així conjuntament de forma comunitària en un projecte que doncs, intervé en que el planeta estigui millor, això, paraules textuals. I ja està, doncs fins aquí. Crec que hi havia una... Disculpeu, aquí posa març, però és un error, eh? Aquest març és maig, eh? Sí. Ja ho corregirem.
Ara ho he vist, que no us penseu que tancarem el projecte al març. Es tanca al maig, finals de maig, principis de juny. Sí, d'acord. Aquí sí que aquí el vostre paper torna a ser important perquè aquí és on hi hauria aquest acte de reconeixement, aquest moment on l'Ajuntament fa aquest retorn, que aquí és un tema més a treballar amb vosaltres. Pot ser una festa de cloenda o un acte de cloenda, una activitat de cloenda, escola per escola, equip energètic, o podria ser un acte als municipis que tingueu més d'una escola que heu demanat el projecte, doncs ajuntar-ho dels alumnes de tots els centres que han participat per fer una posada en comú, o alguns municipis, doncs, per exemple, es fa un acte que se'ls hi ha una entrega d'un diploma i d'un xec, una mica així, amb els estalvis estimats perquè vegin una mica, doncs, finalment el fruit. Per tant, aquest acte més de retorn vostre és important per fer aquest reconeixement. Aquí, Enric, volia enllaçar amb la diapo que no he explicat. Sí, ara torno. Veieu, no? A veure, passa. Aquí. Vale, aquí, doncs ja hem explicat en què consisteix la metodologia, en què consisteix el projecte, hem explicat les diferents passes i el compromís, també important, i aquesta graella que veieu aquí, bàsicament sí que m'emportaria, o crec que és interessant que us quedi, o sigui, que quedi clar que podeu participar sempre que vulgueu, que podeu anar a l'escola, podeu sempre que vulgueu, és evident, però hi ha uns punts clau en què l'Ajuntament teniu un paper clau imprescindible, vale? Que són aquests. Ara estem juny de presentació, no? És a dir, el vostre compromís com a Ajuntament, doncs, que ja estem aquí, no? Que ja estem explicant el projecte i aquí us demanarem les dades de consum, vale? Que és el que comentàvem abans. I això és l'única via per obtenir aquestes dades és a través vostre. Per tant, això sí que és molt clau en el projecte per poder després determinar quin ha estat l'estalvi assolit a fi de curs. Vale, ja us enviarem un correu amb l'Excel i us explicarem. L'altra part que jo havia marcat, que em sembla molt, molt important, és el tema del pla d'acció, justament pel que deia l'Enric també, eh? Perquè està clar que un pla d'acció, és a dir, que és un projecte pedagògic, educatiu, però la naturalesa de les accions que sorgeixen al final, que són les que ells trien, les que creuen que són importants, no sempre està a les seves mans com posar-hi la solució. Normalment, ells sí que poden actuar molt en tema canvi d'hàbits, això, però després hi ha un seguit d'actuacions que són més d'infraestructura i equipament en si mateix, no? Com el que dèiem. Doncs que aquí penso que també, com a Ajuntament, és el que deia abans l'Enric, de fer com a mínim un feedback, no? De dir, som conscients d'això, vale? O bueno, una mica doncs, tenir-ho clar que les accions que surten doncs, es poden... és interessant que les tingueu presents, és interessant que les conegueu, i a fer aquest feedback i sempre que sigui possible entrar al marge que pugueu tenir doncs, per alguna intervenció, no? En aquest retorn econòmic. I després el tancament, bàsicament és això, el tancament del programa i el càlcul d'estalvis que torna a ser una mica doncs, com al principi. Eh? El tancament del programa, bàsicament en aquesta figura de reconèixer, no? És un esforç que ells fan durant tot el curs i de dir, ostres, doncs aquest recolzament també des de la perspectiva més adulta o institucional cap a l'escola. Vale? I es torna a repetir el càlcul d'estalvis, perquè és important tenir-ho al principi i, evidentment, al final, perquè ja al final, diguéssim, que ja sí que tenim el número de l'estalvi. Normalment sol ser un 10%, s'estalvia normalment de mitjana un 10%. Això no treu que hi hagi alguna escola que pugui arribar a estalviar molt més i, evidentment, com deia al principi, doncs alguna altra que no es vegi repercutint l'esforç durant tot el curs amb les factures, d'acord? ¿Vale? La idea amb el tema dels estalvis és que abans d'acabar el curs, aquest any encara no hem aconseguit perfecte això, però abans d'acabar el curs, els nanos d'aquell curs tinguin una xifra estimada d'estalvi, que segurament no tindrem la factura, però sí que a través dels comptadors, si tenim els quilowatts consumits, doncs podrem fer una estimació perquè sabreu més o menys doncs, com teniu contractada l'energia en aquell equipament, en aquell centre educatiu i, per tant, a partir de la lectura de comptador de setembre, de 1 de setembre, doncs la lectura de comptador de 31 de maig, per exemple, o 15 de maig, doncs es pot fer una estimació. Després això s'acabarà d'ajustar, i arrodonir, diguéssim, però per els nanos vegin, perquè si no ho acabem fent el curs següent i potser aquells nanos ja no se'n recorda, o els nanos han canviat, o a l'escola hi ha un altre professor, llavors aquest retorn queda una mica diluït. Llavors sí que es fa una primera estimació, la idea és fer una primera estimació abans d'acabar el curs 23-24 i després ho acabem de tancar perquè... Sí, les factures arriben més tard i fins al setembre no ho tens, no? Però
Perquè això sí que un número el tinguem, un primer número el tinguem bastant aproximat perquè els nanos ho vegin i diguin, ah, doncs mira, al final ha servit per tot això. A part de la part educativa, que això ja ho avalua el professorat i no ens toca a nosaltres avaluar tan directament si han après més o menys coses. Això ja li toca a mi. No, i en aquest sentit, clar, també els he donat temps perquè un dels motius de saber aquest estalvi és que ells han de triar com a equip energètic o com a classe, han de triar en què volen reinvertir. I si no tenim aquest estalvi ara a fi de curs, diguéssim, ells no hi ha l'opció que ells puguin fer un treball de en què volem invertir i acabar bé el projecte, diguéssim, d'alguna manera. En aquest sentit penso que és important. Encara que no tinguem el càlcul, però ja pensar en què voldríem invertir. I no? Crec que ja està, que fins aquí. Molt bé, passem al Passa Energia amb la Sílvia. Vale. Bon dia, doncs us explico jo el Passa l'Energia, que és el segon projecte o un dels projectes que també està inclòs dintre d'aquests recursos d'educació ambiental per la transició energètica. Aleshores, el Passa l'Energia és un projecte una mica diferent dels altres dos, val? Del 50-50 que us ha explicat la Míriam i l'Aprenem al Sol, que després us explicaré també, perquè bàsicament aquest Passa l'Energia està enfocat en els equipaments municipals. Val? Aquí no treballem sobre escoles, sinó que treballem sobre els equipaments municipals. Val? Una mica la idea era la idea d'origen, no? del projecte Passa l'Energia. Es va fer, de fet, dins del propi 50-50 en equipaments per traslladar una mica doncs, tota aquesta feina de sensibilització, educació i eficiència energètica que es fa a les escoles, fer-ho també en els equipaments municipals. Val? Tenint en compte doncs, que els equipaments municipals són llocs, diguéssim, doncs, de trobada, no? En els municipis, on doncs, allà hi trobem tot tipus de públic, de ciutadania que els utilitza. Val? Aleshores, doncs bé, fer aquesta feina també en aquest tipus d'edificis. Vale? Aleshores, una mica també és això. Vull dir, l'objectiu d'aquest projecte també és una mica, doncs, treballar per l'eficiència energètica o reduir el que és el malbaratament energètic dels equipaments públics. Val? Com ha dit l'Enric, també en un primer moment, quan va néixer el Passa l'Energia, es va pensar o es va construir de tal manera que els estalvis que generaven amb aquest projecte es reinvertissin en temes de pobresa energètica. Bueno, s'ha intentat implementar, bé, doncs hi ha dificultats, val? Després doncs, es va obrir una mica doncs, el ventall de, si més no, doncs, aprofitar, diguéssim, aquests estalvis per reinvertir els estalvis, que no em sortia, en la pròpia millora de l'eficiència energètica del propi edifici. Val? Una mica doncs, això, els objectius és això del projecte, doncs això, la millor redistribució energètica, una menor despesa energètica, doncs perquè aprenem a ser més eficients, a consumir de manera més eficient dintre d'aquest equipament. I aquí doncs, la implicació que tenim és tant dels treballadors, treballadores dels equipaments o el que és el gestor, diguéssim, de l'equipament, val? I d'alguna manera també dintre del projecte, com veureu més endavant, també volem implicar amb alguna de les activitats doncs, en la ciutadania, no? Que al final doncs, són les persones que fan ús, diguéssim, d'aquests equipaments. Val? Això, el que us comentava, doncs els actors que hi intervenen en aquest cas és l'Ajuntament, lògicament, els treballadors o gestors dels equipaments i els usuaris dels equipaments, perquè bé, doncs, també es fa com un treball comunicatiu o de sensibilització de cara en fora, no? Que en aquest equipament s'està realitzant aquest projecte, per tal doncs, que els usuaris que utilitzen aquest equipament doncs, també estiguin doncs, atents, diguéssim, que s'està produint aquest projecte al llarg d'aquest any. Val? El wiki, Sílvia? Sí, si vols ja ves cap al wiki. També el teniu a la web, aquest wiki, i o compartir doncs, amb els tots així, i les fases són molt similars.
Sí, bé, tots tres projectes són projectes que duren tot un any, no tot un any natural, sinó tot un curs escolar, val? Aleshores, pues una mica el mateix, eh? Tots tres projectes comencen igual, el punt de partida és aquesta primera reunió de presentació del projecte al mes de juny, val? Aquí tenim una doble reunió, eh? Aquesta que estem fent avui amb vosaltres, únicament amb vosaltres, perquè com a ajuntaments, doncs, bueno, sapigueu què es farà al llarg de tot aquest curs, i una reunió posterior en la qual ja convidem els gestors dels equipaments, que són al final les persones on te recaurà més, diguéssim, el pes del projecte, no? Aleshores, igual que en el 50-50, és important que tots els equipaments sàpiguen que l'Ajuntament ha decidit que aquest projecte es realitzarà en els seus equipaments, no? I també és molt important que els equipaments puguin assistir a la reunió que farem dedicada directament amb ells, doncs perquè els hi puguem explicar la programació de totes les activitats que es faran, val? Perquè és important, i això al final per tots els actors que estem implicats, eh? Tant Ajuntament com equipaments, com nosaltres mateixos, Diputació, és important tenir una bona planificació del projecte. És un projecte, com us dic, anual, o encara que encavalqui 2 anys, és anual, i hem de saber, o sigui, hi hem de ser-hi, evidentment, en tot el projecte, però hi ha moments puntuals en els quals hi hem de ser-hi més, no? Vull dir, tot això ho hem de tenir planificat, perquè si no després el dia a dia se'ns acaba menjant, i bueno, doncs hi hem... O sigui, això és una qüestió nostra de planificació, de dir, escolta, mira, doncs aquest moment és important, aquest moment de l'any és important i m'he de reservar, no? Vull dir, llavors això és una cosa que haurem de fer i de cara als equipaments encara més, perquè han de saber, doncs, quan els hi vindrà la feina, val? Aleshores, tenim el setembre, que és quan ja iniciem el projecte. Aquí de setembre a novembre el que es fa amb el passa l'energia és fer una mica, aquest primer trimestre de l'any seria fer un informe de consums, ¿vale? En aquest informe de consums que el fa, és una feina que assumeix més l'empresa, en aquest cas, val? Doncs s'analitza el que són, doncs, facturacions, s'analitza, pues, això, els consums, val? dels equipaments, i amb la posterior visita energètica, val? Tot es recull en un informe de consums, val? Per veure una mica, doncs, com està aquest nostre equipament. Aquesta primera fase de anàlisi, recull de dades, anàlisi de dades, aquesta primera fase la fa més l'empresa, val? I ja al novembre, diguéssim que ja seria com la primera intervenció ja a dins de l'equipament, on l'empresa, acompanyada de l'Ajuntament, en el millor dels casos, si pogués ser, val? Doncs ja es fa aquesta visita energètica en la qual, doncs, ja es recorre in situ l'equipament i tota la informació que recollim d'aquesta visita, doncs, també s'integrarà en aquest informe de consums. Val? Un cop fet aquesta primera feina de primer trimestre, de cara al nou any, val? De gener a febrer, doncs es van organitzant aquestes reunions de trasllat d'aquest informe de consums, no? Vull dir, hem fet tota una feina durant 3 mesos de veure com funciona, recull d'informació, anàlisi, doncs ara la presentem en els gestors dels equipaments, val? En els treballadors dels equipaments, doncs perquè ells, evidentment, en tinguin coneixement, i a més, doncs, intentem que aquestes persones, les gestores d'aquests equipaments, doncs integrin el que és la gestió energètica dintre de la seva feina. Sabem que la seva feina és diversa, però bueno, que puguin tenir també, doncs, aquesta funció, diguéssim, de gestor energètic dintre de l'equipament, i intentem donar-li accés a el que són les plataformes dels consums, val? Perquè aquestes persones, doncs, puguin veure una mica, doncs, quina és la seva corba de consum, si, no sé, vull dir, si setmanalment, quinzenalment, com vulguin, no? Doncs puguin fer un cop d'ull, doncs, a la meva corba de consums i detectar, doncs, que capacitar d'alguna manera en aquests gestors dels equipaments a fer un control dels seus consums, val? Per poder detectar, doncs, ineficiències que puguin estar passant i que si d'altra manera, doncs, quedarien desapercebudes, bueno, al final les veuríem
reflexades a lo que és la facturació, no? Però bueno, com intentar d'alguna manera fer aquesta capacitació perquè integrin, no, aquesta anàlisi una mica de l'energia del seu propi equipament. Val? Aleshores, una mica, sí, aquest seria com l'objectiu més ideal i és pel qual doncs, hem d'anar treballant, val? Al llarg de tot l'any. Aleshores, a partir del febrer, de febrer a maig, el que fem és una mica fer doncs, nosaltres també aquest anàlisi, diguéssim, dels consums, no?, que han ocorregut al llarg d'aquest mes, i ens ho plasmem en una newsletter en la qual doncs, donem doncs, algun consell en l'equipament doncs, de quines accions doncs, pot implementar, li fem una mica de diagnòstic, no? De dir, doncs mira, que ara aquest mes doncs, has consumit de més, has consumit de menys, val? Doncs presentar-li aquesta newsletter que es farà de manera mensual i que rebran els, tant vosaltres, tècnics municipals, com evidentment els gestors dels equipaments que ens digueu, doncs l'aniran rebent en el seu correu al llarg d'aquests 3 mesos, val? També, doncs, evidentment, al llarg d'aquests mesos doncs, es farà una mica doncs, el seguiment de la implementació de les mesures d'estalvi i eficiència que hagin sortit d'aquest informe de consums que havíem treballat a principis d'any. Doncs, veure com es van implementant, si hi ha problemes, si va bé, si això es pot, si això no es pot. Veure una mica sobre ja la realitat, no? Vull dir, si allò que hi ha al paper ho aguanta, no? La realitat, i veure doncs, si s'han de... Com, i fer una mica doncs, aquest acompanyament en els equipaments. Val? I després doncs, ja al juny doncs, ja està, doncs, ja es convocaria una darrera reunió de clausura del projecte. En aquest cas doncs, bueno, no és tant en format festiu perquè es tracta doncs, més de públic adult, sinó que bueno, doncs, ja fem aquesta darrera reunió i ja lliurem l'informe final als ens locals doncs, amb totes aquestes activitats, tot això que... accions que hem anat fent al llarg del curs. Val? Vale, això, aleshores, aquí, igual que us ha presentat abans la Míriam, una mica per tenir clar quin és el cronograma i en quin moment de l'any doncs nosaltres hi hem de ser-hi sí o sí. Val? Aleshores, si de cas, com que tindreu la presentació, us el mireu. A veure, la idea és que, evidentment, com dèiem, no? Vull dir, al final, el dia a dia, hi és l'empresa, no? Llavors, vosaltres doncs, parlareu molt amb l'Estel o amb la Renata, val? Vull dir, al final seran les vostres interlocutores i la relació la tindreu primordialment amb elles, però sí que és cert que tant Ajuntament com inclús nosaltres, evidentment, Diputació, no? Hem de fer una mica de seguiment d'aquest projecte i, per tant, hi ha moments de l'any que sí o sí s'hi ha de ser. Val? Aleshores, perquè per tal de que a tots ens quedi més clar aquesta planificació, doncs mira, doncs us deixem aquí aquest quadre, val? Que llavors doncs, hi ha cadascuna de vosaltres doncs, bueno, amb el seu propi calendari doncs, posar-se una mica l'alerta, doncs mira, doncs que al març doncs, es fa aquest taller, diguéssim, ai, que això no ho havia dit en el wiki, perdoneu, potser m'ho he saltat, però bé, en el Passa l'Energia també per involucrar una mica el que és la ciutadania, no? I fer-ho extensiu a el que són els usuaris dels equipaments en els que treballem, es programa un taller de gestió energètica domèstica, val? Doncs en aquest taller, per exemple, doncs, està bé que hi siguem tots, no? O, doncs no ho sé, vull dir, igual que aquí hi ha coses potser més internes, que potser no caldria, però la reunió de cloenda, doncs, home, doncs està bé que hi siguem tots, no? Val? Doncs una mica que tots sapiguem quins són els moments en els quals doncs, hi hem d'assistir. Aquí una cosa, Sílvia, em permet, en els 3 casos, el fet que us presentem aquest programa ens ha de servir sobretot perquè com més aviat, i clar, aquí posem data, o sigui, períodes de temps, no posem cap dia concret, però com més aviat tanqueu dates per hi ha algunes accions que veieu que hi ha clarament que són concretes, no? La festa de cloenda, el taller, en aquest cas, de gestió energètica, com més aviat al setembre tingueu dates tancades en el vostre ajuntament de dir, doncs mira, si això ja ho hem pensat, les visites les farem el 7 de novembre, i el 8 de novembre, molt millor, perquè si no sí que... Bueno, sí, el novembre ja en parlarem, i llavors el novembre és el desembre, i si no és el gener, saps? I tot es va... Ja sabem tots com anem, i llavors, com més aviat veient aquest programa,
ho col·loqueu i ens feu propostes de dates concretes a les empreses, molt millor. Endavant, endavant, Sílvia. Totalment, sí, sí. És molt important això. De fet, hem de treballar amb antelació perquè si volem fer les coses d'aquí a 15 dies, no ens sortirà. Val? Vale, llavors, ja està. Tanquem el passar l'energia i passem a l'aprenem el sol, val? Que molts de vosaltres en teniu, d'aprenems aquest any. Aleshores, vale, l'aprenem el sol. Vale, veig que vale, entra en preguntes, és la Míriam que anava a dir les preguntes, si voleu, després hem reservat una estoneta i les podem... Vull dir que no és que no us fem cas, és que ho reservem per després. Val? Vale, l'aprenem el sol es fa en escoles que tenen una instal·lació solar fotovoltaica per autoconsum, val? A la seva teulada. D'acord? Aleshores, és un projecte que està centrat doncs, en l'energia fotovoltaica o energies renovables. Val? És a dir, que utilitzem aquesta instal·lació que tenim en aquest centre educatiu com a recurs pedagògic, val? Com a recurs pedagògic que ens permet introduir doncs, no només el coneixement de per què tinc aquesta placa i la meva instal·lació, doncs, quantes plaques té, doncs, quina potència té i per què. No? Llavors, així entenem una mica doncs, el que és una instal·lació solar fotovoltaica, sinó que bueno, introduïm conceptes dintre del que és la transició energètica que puguin també anar una mica més enllà de la instal·lació concreta que jo tinc a sobre de la meva escola. Vale? Això, com diu aquí. Objectiu, doncs desenvolupar coneixements, procediments, habilitats, actituds i valors en relació amb l'ús i generació de l'energia. Vale? És el wiki, Sílvia? També? Sí, sí, si vols, sí. Sí, passem al wiki, anem al pas a pas del projecte, que sí que l'aprenem al sol. Té potser una o dues activitats més que el 50-50. Vale? És a dir, les activitats són gairebé mensuals, m'atreviria a dir que és cada mes hi ha una cosa, excepte el gener-febrer, que és una activitat més llarga, que aleshores no es fa gener i febrer, sinó que durant el gener i el febrer es fa una única activitat, però la resta són gairebé cada mes. Vale? Llavors, el mateix, el juny, aquí us presentem el projecte i més endavant, evidentment, presentarem el projecte a les escoles, perquè el mateix... no sempre, no? Però alguna vegada sí que ens trobem que llavors les escoles al setembre saben que s'ha de fer aquest projecte, no? I això és el que hem d'evitar de totes. Les escoles, igual que nosaltres, igual que tothom, necessita planificar-se. Per tant, necessiten ara abans de que s'acabi aquest curs escolar, quan ara s'acaba el curs el 21-22 de juny, doncs i comencen a preparar l'any vinent, val? És molt important que sàpiguen que hi haurà aquest projecte, que ja comencin a pensar quina classe farà aquest projecte i com i quines activitats comporta i quan es farà. Vale? Això és bàsic pel bon funcionament d'aquest projecte. Llavors, això serà més per les escoles, els explicarem potser més a fons, no? Pues una mica pues això, al setembre ja constituïm els equips A, no? Que són els equips que faran la feina dintre d'aquest Aprenem el Sol. Vale? Hi ha totes bueno, les particularitats de l'equip A, doncs això si de cas ho comentem més amb les escoles. Vale? La presentació del projecte en els equips o els equips A, doncs aquí hi ha les dinamitzadores, l'Estel, la Renata, no? Doncs ja presentaran, ja faran com la primera reunió en aquest equip A, que serà l'escollit per l'escola, no? Per treballar el projecte al llarg de tot l'any i llavors ja es presentarà, doncs mireu, equip, doncs aquest any farem això, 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 això i bueno, doncs ja començarem a treballar en el projecte. Això seria de cara al octubre, val? Principis d'octubre, vale? Aleshores, al novembre ja fem la feina de, bueno, nosaltres, pues, la nostra instal·lació, pues, aprendrem temes pues, d'orientació, no? Pues, per què al sud i per què no al nord i quantes plaques i per què aquesta potència i no una altra i quin estalvi tenim amb aquesta instal·lació, vale? Pues, bé, doncs les peculiaritats de lo que és una instal·lació solar fotovoltaica i... Això, ara l'Enric subratlla això i ho explicarem a tothom. Sí, molt important. És a dir, i això tant amb el 50 com... Però també molt amb l'Aprenem el Sol també està molt enfocat en que sí que hi ha un equip A,
que treballa això. Clar, lògicament, a veure, no podem treballar a nivell de tota l'escola perquè pues, són molts alumnes, bueno, no és viable, val? Però llavors ho treballem amb aquest equip A, però aquest equip A assolirà aquests coneixements i aquests coneixements els comunicarà a la resta de l'escola, val? Aquí farem partícips no només a la resta d'alumnes, sinó també a la resta de comunitat educativa, incloent fins i tot a les famílies, val? És a dir, tot això que nosaltres anirem aprenent al llarg del projecte, que seran moltes coses, ho explicarem, vale? Ho explicarem a través d'activament en alguna de les activitats on presentarem tot el que hem après, però també ho explicarem al llarg de... La idea també en aquest projecte és es fa un mural, vale? Es fa un mural a principi de curs, s'escull un lloc doncs, ben visible, un passadís, un lloc per on hi passi tothom, i allà doncs, anem fent el nostre mural. No? I allà anem explicant cadascuna... Primer expliquem qui és l'equip A. Doncs som nosaltres, la classe de cinquè o la classe de sisè o qui fos. I ara mireu, sabeu que tenim aquesta instal·lació, doncs aquesta instal·lació té aquest... tot el que anem explicant i anem aprenent al llarg de les activitats ho anirem explicant també en aquest mural. Vale? Llavors, al desembre, en principi el desembre, doncs, tenim aquest taller perquè, bueno, doncs aprenem també jugant, no? Evidentment, doncs, és un públic escolar, doncs, aprenem molt jugant també. Llavors, tenim bueno, aquest taller de conèixer l'autoconsum fotovoltaic, val? El gener i febrer farem una mica... treball de recerca bé, ja aquest nom es podria dir d'una altra manera, potser, eh? Però una mica aquí és com ens obrim, no? És, val, nosaltres a escola sabem que tenim això, doncs ja coneixem una mica doncs, com funciona l'energia del sol, no? Però no estem sols dintre del nostre municipi. És que nosaltres pertanyem a un municipi i el meu municipi doncs, està fent altres coses en matèria de transició energètica, no? Doncs anem a conèixer-ho. Aleshores, el que hem fet en aquests dos últims anys, que s'ha estat, aquest ha sigut el segon any de l'Aprenem el Sol, i normalment el format que es fa és fer un format entrevista amb l'Ajuntament. Val? Aquí sí que hi ha una implicació directa per part de l'Ajuntament perquè els alumnes preparen una entrevista amb tot un seguit de preguntes, aleshores doncs, es reuneixen, aquest any fins i tot en alguna escola doncs, hi ha anat fins i tot l'alcalde, no? I li han pogut fer preguntes directament a l'alcalde, bueno, doncs, què està fent tal municipi, no? A nivell de transició, llavors sabem doncs, que mira, doncs, que hi ha això que deia l'Enric, no? I, doncs, una, ostres, doncs, un mini district heating en aquí, o sí que parlem més de fotovoltaica, però bé, vull dir, podem obrir el ventall a altres energies, eh? Però, bueno, doncs mira, doncs ara l'Ajuntament és que, bueno, té previst de començar, jo què sé, l'autoconsum, no sé, val? Una mica, doncs, conèixer què s'està fent, vale? I també, inclús, el que deia l'Enric aquí, al principi, que deia, bueno, també la implicació de l'Ajuntament, doncs, bueno, si es pot més, si es pot menys, no? Doncs depèn de quin moment. Aquest seria un moment xulo també en aquesta activitat, que a més té una durada més llarga perquè bueno, s'ha de preparar més, s'ha de quedar amb l'Ajuntament, bueno, s'ha de fer, com dèiem, amb antelació les coses, no les podem fer, les hem de planificar i aquí doncs, inclús l'Ajuntament podria, no sé, pensar si es pot fer com un recorregut, no? De dir, no només ho preguntem, sinó que també ho anem a mirar, no? Doncs, ostres, mireu, doncs aquí, doncs, en aquest edifici de l'Ajuntament, això en municipis que siguin d'una mida doncs, més petita, no? I es pugui fer, bueno, vull dir que són idees i que qualsevol idea que tingueu, doncs, que benvinguda i tot es pot comentar. I després, bé, aquí ja farem una altra activitat, perquè no us he comentat, però a la web teniu també la informació. Quan va néixer aquest projecte, vam fer com un recull, diguéssim, d'una guia d'activitats que treballessin a través del joc, val? Tots els conceptes relacionats amb l'energia solar fotovoltaica. Val? Aleshores, al llarg d'aquest projecte en farem dos d'aquestes activitats que estan contingudes dintre d'aquesta guia, que està consultable, bueno, aquí crec que hi ha també l'enllaç i a la pàgina web i tal, està consultable, hi ha, doncs, no sé si són 10 o 11 activitats que es poden fer, val?
I bueno, doncs l'escola en farà dues en moments de l'any. Una serà aquí, a l'abril és el moment en què ja activament, recordeu que hem estat omplint el mural al llarg de tot l'any. Tot l'any hem estat omplint el mural, vull dir que ara ja arribem a l'abril i ja sabem coses de l'escola, sabem coses del municipi, hem fet el taller del Coneix l'autoconsum i ara aquí expliquem la nostra instal·lació. O sigui, ja concretem doncs, un dia en la qual doncs, els alumnes que han rebut tots aquests coneixements doncs, a través d'una presentació de PowerPoint o, no sé, vull dir, de Genially, si, no sé, vull dir, com no presenten aquesta informació, tot el que han après, val? Doncs tant els alumnes com inclús poden convidar les famílies, no? Vull dir, algunes escoles, per exemple, aprofiten algun, no sé, per exemple, fan, jo què sé, doncs els esmorzars de no sé què, o el mes d'abril, no? I cada 15 dies doncs, es reuneixen i les famílies hi van, no? Pues, bueno, pues es pot aprofitar alguna cosa així. Això ja ho explicarem també més a les escoles, que potser els interessarà més com aquesta informació més concreta. Després, al maig, farem una altra vegada una altra activitat d'aquestes de la guia, val? I al juny farem el tancament del projecte amb una festa de cloenda, val? En la qual doncs, ens reunirem totes les escoles que hem estat participant aquest any en el projecte i el format i això doncs, bueno, ho acabarem de decidir ja de cara a l'any vinent, a veure com però bé, farem aquesta festa de cloenda d'agraïment, de reconeixement a tota la feina que han estat fent els alumnes. Val? Vale. Això, bueno, són els... ja us dic que l'Aprenem al Sol s'ha fet durant 2 anys només, vale? El primer any ho van fer 2 municipis perquè abans teníem un condicionant, no sé si ho sabeu, que era que la instal·lació aquesta de les escoles havia d'estar cofinançada, val? Cofinançada amb l'AFA, és a dir, una part dels diners doncs era lògicament de l'Ajuntament, però l'AFA havia d'haver participat amb un percentatge fos el que fos. No? Llavors, bueno, és difícil, no? Alguns ajuntaments ens ho demanaven, ens deien que sí, després pues, no hi havia hagut participació total. Que aquest any hem tret aquest condicionant i realment és veritat que us heu apuntat moltes més escoles. De fet, en tenim 11 d'escoles aquest any, vull dir que són més de les que tenim juntes en els 2 anys que portem fent el projecte, no? I llavors, igual que la resta, doncs aquí també teniu una mica la graella de calendarització i taula de responsabilitats, no? On, en les quals doncs, hi hem de ser-hi. Val? Veieu, bueno, doncs, també us, sisplau, quan s'acabi la reunió, quan tingueu una estona, doncs, que us repasseu doncs, aquestes graelles, que si de cas doncs, us marqueu ja en els vostres calendaris, doncs mira, doncs, el febrer hi ha l'activitat de recerca. Faci o no faci un recorregut pel municipi, segurament doncs, els alumnes d'aquesta escola es posaran en contacte amb mi perquè voldran fer una entrevista, no sé si amb la pròpia tècnica, amb regidoria, amb alcaldia, amb qui... Val? Però sapigueu que aquí doncs els alumnes es posaran en contacte amb vosaltres. Vale? Pues això, el comiat del projecte, home, doncs també, no? Per fer una mica de paraules de reconeixement, encara que sí. Aquí no hi ha cap retorn econòmic ni res, però els alumnes fan feina i se'ls ha de reconèixer. Vale. I ara els resultats del projecte, no sé... Sí, Míriam, tu vols fer sí. També el 50? Bueno, aquí res, és un recull de 4 imatges que m'ha agafat durant aquest any i bàsicament la primera defineix estar a l'equip energètic d'un centre. Aquí veiem la Renata, no sé, Renata, si estàs per aquí, si la reconeixeu, i estan fent el pla d'acció. ¿Vale? És la dinàmica aquesta de, no sé si recordeu cap al gener o així més o menys, una vegada ja han fet el recorregut i ja han intervingut, han vist com era el centre i mesures que podien fer per millorar i aquí estan treballant amb això, amb el pla d'acció. I després l'altra foto que veieu és ara fa la setmana passada, diria, o l'altra, no recordo, però és la festa de cloenda i aquí veieu els diplomes aquests que estan subjectant. En aquest cas és un municipi que es va fer la festa conjunta amb els 2 equips energètics. Aquest és un dels equips energètics
I aquest reconeixement que deia, no? Aquí va venir l'Ajuntament, vam anar nosaltres, vam fer així un petit acte teatralitzat que va anar molt bé i bueno, doncs va ser molt, molt positiva i el retorn per part d'ells, no? També va ser molt positiu. I aquí són dades, el que estàvem comentant també per xat, de més o menys què passa, no? Quin és el resultat a nivell d'estalvi. Nosaltres, el que amb les dades que tenim de diferents centres, cada centre diferent, cada centre és el que dèiem, que són mitjanes, surten d'això un estalvi total de gairebé 2.000 euros, que evidentment per alguns... o sigui, que aquí hi hauria centres que potser la dada són 4.000 d'estalvi i altres que zero, és el que dèiem. I bàsicament doncs, aquí veieu els resultats que hem obtingut aquest any. Vale? Jo, clar, el que comentàvem l'altre dia internament era la diferència entre la mitjana i la mediana. No? Si féssim la mediana, no sé en català si és així, bueno, és igual, sortirien a 1.000 euros, penso que sortirien, no? Que la major part són uns 1.000 euros, 1.000 i poc d'estalvi. Clar, la mitjana, diguéssim que numèricament, doncs, té aquests esbiaixos una mica bueno, que fan aquests resultats. Per tant, jo em quedaria més amb la idea d'entre, posem uns 1.000, 1.500 aprox d'estalvi la major part d'escoles. Per cada centre, eh? Per cada centre, sí. Per el que tenim més d'un centre són 1.500 per cada centre, diguéssim. Sí, perdoneu. Però que no és que els heu de pagar res, que són diners que esteu pagant de la factura, diguéssim, que per tant són estalvis que en bona part es podran consolidar, l'únic que sí que els que heu participat algun any ja podeu saber-ho, això es calcula en graus dia, per tant es fa una ponderació, si hi ha un hivern molt, un hivern que fa molta calor, i ara aquest any justament ve un hivern molt fred, pobres nanos, doncs per molt que estalvin haurem d'anar abrigats a classe, no ens farem anar, que no baixarem l'estalvi i els farem fer passar desconfort, per tant es ponderà graus dia, per tant no és un estalvi. Si us ve l'interventor dirà, home, no veig els números, tu m'has dit 1.000 euros i jo miro la factura l'any passat i és la mateixa. Bueno, saps? Vull dir que això també, per això us dic que no ho agafeu, deu habilitar una partida amb uns diners ja a disposició i després ja veurem l'estalvi consolidat real econòmic com es concreta amb la factura, perquè també el preu del gas pot haver canviat, com ens ha passat aquest any, o el preu de la llum, la contractació de llum pot haver canviat. Llavors, vull dir, per això, perquè si l'interventor li diu que ho feu un base el que surti la factura, llavors potser sí que no surt res. No quadra clar, i no una cosa són que jo vaig consumir i l'altra són els euros, clar, està clar. Vull dir que potser... Això us diem la partida perquè hi hagi aquest mínim compromís i després un tema més polític de dir, bueno, doncs han estalviat 200 perquè ha passat no sé ja no sé quantos, doncs bueno, doncs ja això ja valoraríeu, eh? Però bueno, que com a mínim hi hagi, ho tingueu en compte i que aquest número per això dic que és una mica una segona estimació i que potser l'interventor li quadra el mateix número, eh? Però que ho sapigueu. Endavant, Míria o Sílvia, ara no sé. Bueno, això és el passa. Si vols tirar tu, com vulguis, eh? Si no, bueno, ja ho faig jo, sí. Que jo he fet el passa, doncs ja acabo el passa. Vale, doncs una mica doncs, el resultat dels projectes, doncs, bueno, us hem posat una foto, diguéssim, doncs, d'aquestes newsletters doncs, que s'adjunten i que us hem comentat que els equipaments rebran... doncs des del mes de febrer fins al mes de maig, val? Una mica doncs, on es fa aquesta anàlisi doncs, dels teus consums, no? Comparant-los doncs, amb els mateixos dels anys anteriors o dels dos anys anteriors. Val? Es proposa doncs, un seguit de reptes, es dona doncs, consells val? I això doncs, ho aniran rebent cadascun dels equipaments. Val? També oferim nosaltres també doncs, aquests cartells o per tal doncs, que el projecte es visibilitzi dintre de l'equipament. Aleshores, doncs, els hi fem arribar doncs, tot un seguit de... Us fem arribar a vosaltres i als equipaments doncs, un seguit de cartells en el qual s'explica doncs, bueno, de manera sintètica que aquest equipament doncs, està participant d'aquest projecte val? Doncs, per tal de que es puguin penjar doncs, en llocs vistosos de l'equipament perquè la resta dels usuaris doncs, ho coneguin també. I, evidentment, també que no surt en els resultats del projecte, però una mica doncs, aquesta capacitació per part dels gestors no? pues del tema energètic, no? També del final, bueno, pues que si hi ha més ulls que mirin una mica doncs, si hi ha anomalies o si hi ha ineficiències, pues, bueno, doncs també. Val? De fet, aquest any amb l'Estel hem trobat alguna anomalia que hi havia i la veritat, bueno, pues mira, doncs són coses
que, bueno, que et posen content per la feina feta, no? Aleshores, pel que fa a l'Aprenem el Sol, doncs bé, ja us ho he estat explicant, doncs, bueno, tenim, bueno, el resultat dels projectes és això, no? Pues uns alumnes, doncs, que acaben, doncs, coneixent, no? Pues que tenien aquesta instal·lació que potser molts d'ells desconeixien, no? I a part d'això és que acaben coneixent, doncs, les polítiques que s'estan fent a nivell municipal, doncs, en aquest àmbit, no? Després responem, ara responem a totes les preguntes. Vale, bueno, després, bueno, pues això, doncs, fotos, doncs, dels tallers, no? Vull dir, aprenem una mica, doncs, com es pot utilitzar, no?, l'energia del sol, val? I al final, bueno, us he posat aquesta foto de la propera festa de Cloenda que farem, que l'any passat no la vam fer, però aquest any ja la fem perquè som més escoles, val? Pues, bueno, fem això, un petit espectacle, fem un acte de reconeixement, que al final és un acte lúdic, vull dir, aquí no anem a treballar ni res, sinó que fem, pues, una festa, no?, de dir, pues, gràcies a tots per participar, i convidem, en aquest cas, pues, el Dani Jiménez, que ja havíem comptat amb ell amb algunes festes virtuals que fèiem amb el 50-50, val? I aquest any, bueno, tornem a comptar amb el Dani Jiménez, que fa, doncs, un espectacle. En aquest cas és virtual, però bé, a poc a poc anem tornant a la presencialitat també, i, bueno, doncs una mica com a regal, no?, pels nens. Vale, i això ja, Enric. Sí, aquí seria per acabar molt ràpidament. Us enviarem un correu amb la informació, el vídeo i la presentació. També el que Enric preguntava, el format wikis també, l'enllaç, però també el seguiu a la nostra web. D'acord? I ara el següent pas és que verificar que tenim nosaltres, o teniu vosaltres i ens els passeu, els contactes de totes les escoles, en el cas dels dos projectes, el 50-50 i l'Aprenem el Sol, i convocarem els centres, juntament amb vosaltres, de nou, el 28 de juny, que ells ja hauran acabat les classes, però encara estan aquests dies que fan la programació del curs vinent, doncs a una sessió virtual per explicar, no ben bé el mateix que us hem explicat a vosaltres, sinó més la part de l'escola, incidint més en els aspectes educatius, perquè segurament la part d'estalvis els hi pot interessar, però no és el seu element motivador principal, però sí que incidir més en què implica el projecte des del punt de vista educatiu i dels aprenentatges i des del punt de vista dels continguts curriculars. Val? Per tant, sí que ja podeu anar parlant amb les escoles d'aquesta data que us convocarem una sessió en Zoom, us enviarem la convocatòria perquè els hi feu arribar, o si ens digueu que els enviem directament nosaltres els contactes, i a l'Aprenem el Sol el mateix dia a les 12, perquè potser algun ajuntament o centre ja el mateix dia, doncs, ja fem doblet, diguéssim. I els municipis de l'Aprenem i del Passa l'Energia, aquí sí que directament farem ja reunions individualitzades amb cadascun d'ells, perquè tenim tres municipis i especialment Olivella, ja ho veieu, que té quasi tots els equipaments del poble. Per tant, aquí ja s'ha d'anar a treballar més amb grafí, i aquí ja farem una reunió virtual i directament aterrarem a casa vostra i anem a parlar amb vosaltres. Val? Doncs res més. Obrim ara un torn d'ací de dubtes o preguntes, i també a la presentació tindreu els contactes aquí de la Míriam i la Sílvia per qualsevol dubte. Llavors deixo de compartir. I si hi ha alguna pregunta, doncs endavant, tenim uns minutets, i si no, doncs ho deixarem quan hi hagi més preguntes. Enric, jo aprofito perquè veig que moltes preguntes ja estan respostes, però hi havia una del Galdric que deia que en el cas que la instal·lació solar fotovoltaica no estigui encara en funcionament, però si en execució, també té sentit, entenem, no? A veure, el projecte ha de comptar amb una instal·lació. Vull dir, el que no podem treballar és sobre una instal·lació sobre paper. Vull dir, la instal·lació, val, si no està en funcionament, però ja hi és físicament, hi ha dades, diguéssim, que sí que les podem treballar sobre el paper, sobre el projecte executiu, podem veure, doncs, una mica l'aproximat, no? De quins estalvis, no? De quins són els estalvis estimats que... Però ja podrem saber, doncs, quina potència té, doncs, quantes plaques tenim, l'orientació, tot això ho podrem treballar. Però sí que la instal·lació hauria de ser-hi ja, diguéssim, a la teulada, no? Potser, doncs, encara s'han de fer alguns tràmits administratius per acabar-la de posar en marxa o el que sigui, però, o sigui, hem de tenir la instal·lació, no? Perquè no la podem treballar sobre un projecte. Sí, penseu que, a part de conèixer el consum o la producció instantània i veure això com s'associa amb l'autoconsum, es treballen elements com pot ser l'orientació, la inclinació, i per tant veure en funció de com canviaria l'orientació i la inclinació, com canviaria la producció. I per tant, és més fàcil, podria ser-ho sobre paper, però un dels tallers es fa amb una activitat amb una miniatura sobre això.
clar, és, ho reconeixes més quan saps que és allò que tens a la teulada de la teva escola. I, a més, ho hem de fer així perquè, evidentment, la majoria de teulades no són accessibles i, per tant, ells no poden pujar a veure la instal·lació, però segurament des de baix més o menys la poden veure. I, per tant, si no, segurament el plantejament seria diferent de tocar-ho directament. No? Sònia, Pallejà. Vale. Dos preguntes. Una d'aquesta del final, ràpida. De la reunió que fareu, la presentació del 28 de juny, en aquesta ens convocareu també, ens podreu convocar també als tenis. Sí, sí, sí. Us podem arribar a la convocatòria tant a vosaltres com a les escoles. Sí, sí, perquè, clar, si hi ha algun dubte que sigui un tema més vostre, els hi podeu respondre a vosaltres. Vale. I després, ha vingut al cap abans. En el cas de l'Aprenem al Sol, m'ha semblat entendre que el que seria l'equip A és millor que sigui un grup classe. Sencer, no, perquè el 50-50 que el vam fer fa anys teníem com un grup que hi havia delegats de diversos nivells educatius, de cicle inicial, mitjà, superior, i entenc que en aquest cas potser és millor que sigui un grup classe sencer. Això és un tema que depèn de l'escola, depèn del centre. Vale. I això ja va sortir aquest curs i ens va preguntar. És a dir, sí que el projecte està plantejat com a grup, és un grup de 20, o sigui, allò, no? números clausos, sí, un grup de 20-25 màxim, però millor 20-25, no? Segurament com a grup. Llavors, és la pròpia escola que ha de definir si és un grup de tercer, és un grup de delegats de diferents cursos, és aquí, això és un tema més del propi projecte educatiu del centre, com ho valorin. Vale. I aquí sí que això ja ho explicarem bé el dia amb els centres. És un projecte educatiu on és l'escola que tria quins nanos hi participen i els criteris que considerin. Llavors, què passa? Lo típic. Ho fan els cinquè, però són dues línies. Llavors, ho fa només una línia, o 15 anys ho fan nou, i mentrestant l'altre cinquè, o l'altra part del cinquè, què fa? No? Llavors, clar, aquesta no és una resposta que depengui de nosaltres. I si heu fet el compromís de que volen aquest projecte, el projecte va dirigit a aquest grup, i en tot cas, per això diem que no, el que no farem és un grup de 300 nanos perquè volem fer-ho de quart a sisè, i amb tres línies, sinó que és per un grup concret i després és a dintre l'escola com això es transmet cap als altres. Val? I sí que ens passa sovint això, és que l'altra línia queda coixa, però és que aquests delegats llavors no han fet la classe d'anglès o de català. Bé, aquí és on el tema, per això s'ha de treballar en planificació, no es pot improvisar, perquè no és un taller d'un dijous a la tarda, que bé, ja una mica ja ens espavilem, sinó que són bastantes o força activitats en el curs. És un projecte que tranquil·lament, per 30 hores segur que aquell grup acaba fent servir o més, això la Renata o l'Estel segur que ens ho poden confirmar, el temps de dedicació dels nanos. I, per tant, bueno, això implica programació per part de l'escola, evidentment. Per això se'ls ha d'explicar ara i que ells vegin com encaixa dins la seva programació. Vale. I pot haver-hi ajustos i tal, però sí que és un projecte que els dos, per continguts, encaixen perfectament amb aspectes curriculars. I, per tant, també ells veuran a quines edats o a quin nivell educatiu els és més interessant. Perquè, primer, pot ser, això normalment pot tenir sentit un quart, cinquè, però pot ser que aquí el quart anem fluixets, millor que ho facin el cinquè, que el quart aquest any no ens acaba de funcionar, no ho tenim clar. O algun municipi, fins i tot recordo que algun ho ha posat en un centre de secundària, doncs s'haurà d'ajustar una mica més cap amunt el nivell, no? I també serà diferent si és primer d'ESO que quart d'ESO. Però bueno, es pot adaptar perquè hi ha aspectes més tecnològics que es podrien introduir, no? Però això és un tema que aquí ja no ni de nosaltres ni de vosaltres. Jo entenc que ha de ser el centre que escolli i forma part d'aquest equip, amb aquests condicionants o requeriments que pugui tenir el projecte, perquè és un aspecte més educatiu. Que sovint deixem de banda i ens centrem nosaltres com a tècnics en els estalvis, els quilowatts, el CO2 i els euros, però per l'escola el fonamental és els aprenentatges de cara a l'alumnat. I, per tant, cada cop estem reforçant més que vegin que hi ha uns aprenentatges i que això també és, no només és una cosa que els ve com de més a més i que els carrega feina, sinó que és que els generarà continguts curriculars i aprenentatges que igualment els haurien d'estar treballant a l'aula durant el curs. Sí, sí, també. Vale. En el cas de la Maria de Mollet, que comenta en el xat que no està legalitzada, bé, mentre estigui la instal·lació, jo penso que... Això pots mirar dos cursos o un curs i mig, no sé saber. No, el senyor de distribució. Ah, sí, clar, igual això per d'aquí 10 anys, no? Ja. No, alguna pot anar més ràpid, però alguna no. No, però bé, però com que tenim el projecte i hi ha la instal·lació, home, jo penso que el que no podem fer és treballar aquest projecte sobre projecte, val? Sobre projecte en paper. No, vull dir, ho hem de treballar amb una instal·lació de veritat real,
no? Si no està encara això en funcionament, doncs les dades les treballarem sobre les estimades. El que diu la Maria, funcionar la tindràs, en producció la tindràs, el que no estaràs és retribuïda. Bueno, doncs no passa res. Enxufada, la tens enxufada i generant quilowatt. I per tant, els nanos, que estigui no retribuïda després la compensació, no? I al nano ja li és igual. Bueno, això, mira, en aquest, no ho sé, vull dir... Els hi podeu explicar. Els mesos de fet els hi podeu explicar l'oligopoli elèctric i aquestes coses, i llavors poden flipar bastant, llavors, ja. Doncs ja està, cap problema. Es podrà fer. Doncs, si no hi ha cap més dubte ni pregunta, ho deixaríem aquí. Gràcies a totes i tots. Us hem arribat aquesta informació perquè us convoquem el 28 els que veniu amb centres educatius i el reste ja, doncs, ja directament amb vosaltres per començar els programes. Ja. I qualsevol dubte, doncs, la Míriam, la Sílvia i jo mateix, doncs, ve aquí la nostra cable blanca, doncs, a la vostra disposició.